Doncs vinga, obrim les portes del petit celler de la tribu i per això tenim nosaltres un dia més en Sebastià Lozano. Bona tarda, Sebastià. Bona tarda. Avui ens has portat una parleta, em sembla, Sí. Avui he portat un regalàs. Un regalàs? Sí. És un vi mític per mi. Ah, sí? Sí. Mira, és el Torres Mas La Plana. En aquest cas tastem el de l'anyada 2009. Per mi... Això és fort. Estàs flipant, eh? Home, estic flipant, eh? sí. És un vi molt especial. Però és especial, anava a dir, per tu personalment? És per mi personalment, però crec que el podem encaixar amb aquest estatus de vi mític, perquè, mira, per mi una definició molt maca de lo que és una cosa mítica és que és algú famós, que és extraordinari i d'obligada referència per la gent, no? Però també alhora que tingui molta història. I aquest vi té molta història. És un vi que es va fer la primera anyada al 1970. Com vaig néixer jo. És l'any que vaig néixer jo, dic. Estàs parlant de mítics i tot això. Tu series algun mític, possiblement. Doncs aquí què va passar? Que el senyor Miquel Torres, l'actual propietari, president de Bodegas Torres, quan va tornar de França dels seus estudis d'enologia, va fer una cosa que ell creia, i gent del seu entorn no hi confiaven massa, però ell va dir, vaig a plantar les varietats forànies aquí, que a Bordeus són molt famoses, com pugui ser la Cabernet Sauvignon i la Chardonnay com a blanc. Llavors, el Mas La Plana és un pago, és un mas, doncs, de 29 hectàrees d'aquesta varietat Cabernet Sauvignon. Carai, és molt això, eh? Sí, no és molt, no? No pensis, no? Collons, si els tingués jo, 29 hectàrees. Aniria bé 29. Aquest vi procedeix d'allà, prové d'allà, va començar primer amb altres varietats, amb una mica d'ull de llebre, una mica de merlot, però al cap dels anys es van adonar que aquesta Cabernet Sauvignon, plantada en aquell terroir, amb aquell microclima que tenen allà, era fantàstica, no? I hi ha una anècdota bestial que us vull explicar. No té per què fer riure, no té per què fer riure. No, comença a riure ja, quan dius anècdota ja comença a riure. Mira, hi ha una revista francesa molt important, gastronòmica i de vins, que es diu Gold Millor, que l'any 79 a París va convocar els millors vins del món, entre ells vins de Bordeus, que actualment valen de 500 a 1.000 euros l'ampolla. No és pas per fotigració. La sorpresa que és que aquest Torres Mas La Plana, de la primera collita del 70, va quedar primer, va guanyar. Imagina't. Va, doncs escolta, un concurs. I aquest quan val aquest? Aquest vi, bueno, no arriba a 50 euros a la botiga. És un bon regalàs, ja us ho he dit. home, A l'afortunat que li toqui avui disfrutarà aviam, molt. aquesta és l'alta. Nosaltres hem demanat, bé, nosaltres no, ell mateix, en Sebastià, ha demanat als oients que ens recomanin vins mítics, vins que són especials, vins que prenen en ocasions úniques, i ens estan contestant a través del Facebook, el Twitter i el correu electrònic. Xavi, què diuen? El Frederic Guix ens recomana, sens dubte, el Chivite Chardonnay. El Pep ens diu que el vi que voldria recomanar és el Nita, un priorat negre i amb força graduació, diu. La Sílvia diu que ens recomana per una nit romàntica el Finca Espolla de Peralada. L'Ignasi Martín, a través del correu electrònic latribu@catradio.cat, diu que el vi que més li ha agradat i que ha tornat a comprar és el Laxas Magnum de les Ries Baixes. I l'Andrés diu que li agraden molt els vins i de moltes denominacions, però per una superocasió, diu, recomanaria un Chateauneuf du Pape. Espectacular, i perdoneu, però seria molt llarg explicar el perquè d'aquesta elecció. Si podeu, el que heu de fer és tastar-lo. Doncs mira, entre aquests i els que no podrem llegir, sortejarem aquesta ampolla. Bé, aquesta no, perquè aquesta ja està pràcticament acabada, però una altra d'igual, per gentilesa del petit celler. Anem a fer un tast? Som-hi. Som-hi. Repassem, aspecte visual, mirem si podem amb un fondo blanc, la copa, quin color tenim aquí, la capa, allò de la capa, una capa alta, fiquem el dit a darrere i no es veu, és una capa alta. Què vol dir? Que serà un vi contundent, amb l'estructura, i l'aresta que trobem, el matís, és d'un color violaci, això vol dir que és una anyada recent, parlem d'un 2009. D'aquest vi inclús podem trobar a botigues, en certes botigues especialitzades, podem trobar anyades antigues, dels 80s, inclús algunes dels 70s. Que això s'ha de disparar molt. Això ja és disparar una miqueta més amunt. Però mira, no arriba a aquests 500 o 1.000 euros que valien aquests. Compré un parell d'ampollotes avui abans de baixar. Molt bé. Ja hem vist el color, ens diu l'estructura i l'edat. Anem a olorar? Aviam quins d'aquesta manera coloreu també vosaltres.
Provocant el Mediterrani. El mentolat aquest és curiós, Ja veuràs. T'ha dit mentolat i... Ara li trobes, oi? Hosti, tant. Bé. Home, si m'ho dius, però sempre penso que si no serà suggestió, això meu. Bueno, Bé, tastem? tastem, va. Boca. Va, tothom, Santi Hilari, Santi Hilari. L'altre. Què trobem aquí? Mira, el Nando torna a aparèixer per aquí quan sent que hi ha vi. No hi ha copa torna a per aparèixer tu, per aquí. Però és que no sabia que hi havia vi, si no em quedo. Va bé, que fa mitja hora que t'esperen. Adéu. Tot i que és una anyada jove, un 2009, i que aquest vi millorarà durant 5, 7, 10 anys tranquil·lament, no té arestes, És un vi amb els gustos ben marcats i ben equilibrats entre ells. Què és aquest punt aspre? Té un punt aspre, no? Té un punt aspre, perquè és una varietat que ja ho dona una mica la Cabernet Sauvignon, aquesta criança que ho fa, però és un taní madur, un madur que millorarà amb el temps. També hem de pensar que l'hem de maridar amb un plat contundent. Anava a dir, Amb una carn. Això requereix una carn. Mira, un stick tartar al whisky del restaurant Cal Isidre, d'aquí a Barcelona. Mira, digue-li tonto també, clar. Home, fantàstic. Aquest vi el podríem guardar? Podríem tenir a la casa? Absolutament, ben guardat. Sobretot l'hem de guardar bé. Tombat, amb contacte amb el tap, perquè si no se'ns assecarà el tap i ens passarà el de la setmana passada amb aquell vi, de la merma que vam deixar i es va oxidar. L'hem de guardar, i a la temperatura constant i no molt alta. No em guardeu els vins a la cuina. No, a la cuina no. A quina temperatura l'hem de servir? He de trucar a casa ara mateix. Servir-lo 16 graus està bé. Després sempre s'escalfa a taula 1 grau. I no hi foteu glaçons, tampoc. Per favor. Per favor. Glaçons, no. Boníssim aquest que has portat avui, realment. Moltíssimes gràcies. Anem a veure qui se l'endú? Vinga. Va, anem a veure qui se l'endú. Catalunya Ràdio. El Petit Celler, la vostra botiga de confiança on trobareu els millors vins, caves i licors, us ha ofert aquest espai. Avui tenim 29 recomanacions de vins. Per tant, un número del 1 al 29, Sebastià. 19. El 19. El 19 és el Jaume García Pellicer. Doncs el Jaume s'endurà aquest supervi que avui ens ha ensenyat en Sebastià Lozano del Petit Celler. Moltíssimes gràcies, fins la setmana que ve. Nosaltres tornem demà de 4 a 7 amb la tribu de Catalunya Ràdio. Ens queda un sorteig pendent.